Bueno, benvinguts, bona tarda. Us presento a la Carme Pagès del Brot, que farà la xerrada aquesta tarda, i la Carme Maré, que la presenta. Jo represento la Relats i faig la presentació que fem sempre quan comença una de les xerrades del cicle. I diu que Relats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli en veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en la d'altres persones que li són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives. Probablement no surten als llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. Volem agrair a Xiquets de Reus, que ens acull avui, i també a totes les persones que s'han deixat convidar i que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat, que és important per a elles. I us convidem a entrar i participar en la nostra pàgina de Facebook i a fer difusió perquè tothom ho conegui. També podeu escoltar les xerrades a la Nova Ràdio. Gràcies. Bona tarda. M'han cridat per presentar la Carme. Bueno, m'ha cridat ella, de fet, que és pesada, molt pesada, perquè i persistent, perseverant, o sigui, quan vol una cosa l'aconsegueix, va fins al fons, i jo, clar, jo no volia, però he insistit tant, i al final dic, bueno, al final sempre estem juntes, no? Treballem juntes, compartim moltes coses, i la veritat és que és un plaer poder-la presentar perquè, bueno, me l'estimo molt, la veritat és aquesta. La Carme va néixer fa uns anys, uns quants, a Tivissa, és la més gran de tres germanes, formen una pinya també, molt important, són dones molt poderoses, molt treballadores, i jo amb ella sempre he vist que té temps per tot, vull dir, és una persona que es lliura totalment, tant el seu temps com els seus recursos, tot està a disposició de tothom, o sigui, dintre de la cooperativa nostra, dintre del Brot, és, per mi és l'ànima del Brot, sempre ho he dit, ja no li agrada, però és així, i és el puntal també, és qui aguanta tota la cooperativa. I per altra banda, té una gran creativitat, és emprenedora, sempre està ideant coses noves i és un gran líder dintre de l'equip, no? És una persona que sap fer-nos anar tots per on li convé i ho fa molt bé. Bueno, Carme, tu mateixa. Això no calia. Ara ja estic emocionada i no sé com anirà tot això. Doncs res, en primer lloc agrair-vos als que esteu aquí, a l'Isidre, a la Lourdes, l'Alfons, tots els que esteu organitzant tots aquests cicles i aquestes xerrades, perquè de fet l'Isidre potser és el màxim culpable de tot això, que feia temps que m'insistia, i sí, doncs vinga, benvingut al dia d'avui. I som-hi. També, com que em deixaré coses, jo vull agrair a totes les associades del Brot que esteu aquí i les que ho són actualment, que som 114, vaig comptar abans d'ahir, 114 associades, perquè si no fos tota aquesta feinada que es fa dins de la cooperativa, no tindria sentit que m'haguessin cridat per venir a parlar, no? Ja veieu una mica el títol, doncs, sí, s'havia de dir així, tres T's, consum cooperatiu corresponsable. I com que la xerrada té un... o la xerrada, el cicle que feu de conferències cada any és molt bonic, aquest Arrelats, ressaltant aquesta de Relats també, no?, d'explicar tot el que es pugui anar dient, doncs diguéssim que ho dividiré en quatre relats, però com que no parlo massa bé, perquè els meus llenguatges són múltiples, i una mica deteriorats potser pel fet de donar classes i, en fi, que me falta una assignatura pendent, que és una expressió bona, coordinada i molt ben estructurada, no? Perquè tinc molts llenguatges i el llenguatge matemàtic és el que he fet servir molt, s'ha d'agafar pissarra i escriure, per tant, això no ho faré. Doncs us he deixat aquí abans de marxar, dels quatre relats que voldria parlar, com que em deixaré coses, n'agafeu dos en paper, que són una mica qui som al Brot, l'última refundació que vam fer, i un relat, que és un conte, que em va ajudar ma germana a escriure'l millor,
que estic molt contenta d'un temps que lluitàvem contra els transgènics i va sortir aquesta creativitat que ha dit la Carme que en sec me surt, doncs va sortir aquest conte que em sembla que m'agradarà molt que el tingueu. I teniu unes ametlles de Tivissa concretament, perquè el primer relat que voldria començar és que realment, com molta gent, no de la meva generació, sinó d'altres d'abans, una miqueta després, ho ha dit la Carme, jo vaig néixer a Móra d'Ebre, a la clínica, per una situació d'urgència, però realment vaig viure 7 anys a Tivissa, no? I era allà el meu arrelament, era el territori, però els anys que passaven, no? Els anys 60, l'any 67, doncs el que passava amb molta gent, deixes el poble perquè no es pot... O sigui, s'ha de trobar una forma de viure, unes perspectives que no acaben de donar-se, econòmiques, i per tant, tota la meva família, no? El germà que està aquí, i marxem. L'any 67 arribo a Reus, no? Amb tota la família. Per tant, ja és un desarrelament, no? Com moltíssima gent de família pagesa, però que el que dona la pagesia, el camp i tot, tal com estava muntat i aquest nou sistema, doncs, de que s'havia de... aquest capitalisme, no?, que començava, doncs fas cap aquí Reus i aquesta sensació la portes al damunt, no? És a dir, arribes a una ciutat, perquè això no era un poble gran, això ja era una ciutat, i són com a petits desarrelaments que vas trobant, no? Perquè jo arribo amb 7 anys i sí, la família la vas trobant, la està disseminada perquè tothom va marxar d'allà, gairebé tota la família de la part de la meva mare, i clar, col·legis nous, institut, canvies també de població, vam estar un temps a Vilaseca, a veure, això ho explico una mica perquè realment te trobes que t'has d'anar adaptant a tots uns canvis, que la vida ja ho és així, però volguem dir, home, és una edat que necessites una mica de companyia, o sigui, com una casa, diguéssim, a banda de la teua, per això també l'he portat aquesta, després ja insistiré perquè he portat aquesta casa així de cartró, però doncs són molts canvis, molt sobtats, en una època d'adolescent, no? I bé, finalment arribes a aquesta majoria que coneixem tots d'edat, i bé, doncs has fet els teus estudis, ho estàs fent tot, però sempre pensava que, bé, jo patia molt, com tothom, no? Quan vas decidint què estudio, què faig, què faré, què he de fer de la meva vida, la me l'aprofitaré, és aquest neguit que portes, no? I sempre tenia al cap, o sigui, a veure, no puc continuar vivint sense tota l'herència que portes de com han viscut tota la família, tot el que han patit, de sempre, de tot el que portem de postguerra, de tot el que te mig explicaven, de tot el que sabies, i com he de fer valer tot això, d'aquella manera, com he de fer valer per ser una dona de profit? I ara potser estic dient una frase que no toca, però jo vaig patir molt en decidir, finalment, després dels meus estudis de secundària i de batxillerat, en què havia de dedicar la meva vida, no? I bé, com que la pagesia, l'agroecologia i tot això, ja els consums i els residus, tot això m'interessava molt, però tenia una limitació, jo havia d'estudiar aquí, a prop de Reus, i per tant, me vaig anar a Tarragona, vaig fer químiques, no me n'emparia d'això gens, i bé, va ser com un complement d'anar calmant aquesta necessitat que tenia d'això, de mirar de què m'alimento i com alimento jo amb tot el que faig i com vaig aprofitant tot això, no? M'he explicat fatal, però us ho dic perquè a partir d'això, de començar uns estudis així a universitaris, i mig treballant temporades i anant-te pagant els estudis, o sigui, lo normal que teníem la majoria de gent, aleshores acabo ja confluint i veient que Reus, als finals dels 70, ja hi ha una cooperativa, que la conec, que la vaig a veure, que estava allà tenint una botiga al carrer Alt de Sant Pere i anava a comprar de tant en tant, no? I a la llarga doncs, t'interesses per associar-te, però veus que hi ha uns compromisos i dius, uf, va, ja ho farem, que ara encara no toca i ja anirem fent perquè tinc molta altra feina, no? I llavors, vulguem o no, vaig acabar ajuntant doncs, aquest,
aquesta trajectòria que ja portava de d'aquesta, jo no ho sé, diria que és, no és una obsessió, però és una preocupació en definitiva. O sigui, jo no puc consumir més del que em toca, he de consumir bé, estic generant uns residus, quin impacte té tot el que consumeixo? I clar, vulguis o no, al anar entrant a poc dins de la cooperativa, primer com a consumidora i sòcia normal, i veient totes les preocupacions que portava jo amb tot el que havia fet d'estudis a la universitat, per exemple, i ara faré com un parèntesis perquè jo recordo anar acabant ja els estudis i tots els nostres companys, no homes, de la facultat, estàvem a quart, que fèiem 5 anys, no? Estàvem a quart i ja els estaven agafant l'empresa, totes les empreses petroquímiques que tenim aquí, tot el complex petroquímic, ja tenien feina. Però és que ja tenien feina, o sigui, anaven els estius en vacances i les dones de la carrera, tot i que jo vaig fer una especialitat de bioquímica aquí a Tarragona, doncs això no, aquestes facilitats no, ni les podíem somiar, o sigui, estava totalment vetat, no? Bé, doncs, bueno, ja anirem fent, i jo recordo que vam acabar 13 persones, que érem 13 estudiants d'aquesta semiespecialitat de bioquímica, i miràvem què podíem fer, no?, entre tots, i no dic una emprenedoria perquè aquesta nostra paraula no es feia servir, però què podríem fer, no?, què podríem fer? I clar, ens preocupava les toxicitats, residus, però clar, la nutrició. Vam estar treballant els dos últims anys amb precisament els efectes que produïa la típica dieta de cafeteria, que la miràvem com bàsicament que l'havien començat, no?, als Estats Units, no?, que era allò, una vida molt sedentària, de menjar tot el que hi ha en unes grans superfícies i tot d'aliments elaborats, molt elaborats, molt desarrelats de la terra, gens naturals, i llavors teníem totes aquestes preocupacions que ens envoltaven i jo vaig ser una de les que deia, però posem-nos en el món del tractament dels residus, d'aprofitar tot tipus de material, mirar després això com reduirem tot l'impacte que contamina aigua, cels i mar, tot. Bé, doncs, tot això es va esborrar, precisament el tema de la brossa. Quan deies la paraula brossa, la gent, els meus mateixos companys deien, què dius? La brossa no és cap problema. Segur que es tracta en algun lloc i bé, doncs tot això et queda dins i res, acaba posant-me ensenyament, que em va agradar, em va agradar molt, perquè ara ja he acabat, i tot això que us he estat parlant d'una manera molt desordenada, com que he fet de professora de matemàtiques, casualitats de la vida i coses que... Doncs clar, tots els enunciats, tots els exercicis, pràctiques, tot el que tractàvem, totes les pràctiques que fèiem, sempre buscava la manera de portar les matemàtiques del dia a dia amb un context que era sempre aquest, que eren molts. Alimentació, consum, consum de tot tipus, perquè amb el consum hi ha un consum energètic, un consum de materials, uns residus, pesàvem els residus, fèiem càlculs, és a dir, jo ho he treballat sempre. I el món del cooperativisme, des que em vaig posar a la cooperativa, també li posava els enunciats. Una pagesa agroecològica reparteix una cistella cada 15 dies i hi posem preus i fem una matriu. És a dir, material teníem un, i amb la complicitat dels meus companys, de tant de departament com del mateix institut, que a més a més fèiem alguna exposició, actes i diferents motius, i això sempre hi entrava. I si de cas, bueno, ara mira, a la Lourdes, no, que m'has dit que estàs al Jaume primer, vull dir, encara hi ha companys, tot i que alguns ja s'han jubilat, perquè és l'edat que tenim, però el que ha dit la Carme Maré, potser sí que era una mica pesada, però pesada no, jo ho posava, jo exposava aquestes informacions, o sigui, novetats, era com un butlletí informatiu, al costat del departament em deixaven una paret i allà anàvem posant notícies del món agroecològic, de consum i d'agressions que anaven sorgint, no? Per tant, al meu institut la gent tenia com a mínim aquesta informació. I també tenien tastos, com el que teniu aquí, si us voleu anar a aixecar o us passo el plat i us l'aneu passant, d'unes ametlles que, doncs clar, agroecològiques, de Tivissa, us aneu passant. O sigui, sempre fèiem tastets. Quan venia ara el novembre, no?, els primers, l'oli del raig, doncs vinga, a l'alumnat, quan eres tutora, vull dir,
portar tota aquesta informació perquè, no per ignorància dels altres, sinó perquè era com un deure de fer saber que això existeix i que amb això s'han alimentat i s'han nutrit totes les generacions que ens venen i ens precedeixen, no? I que és un valor que no es pot deixar de perdre. Doncs aquest seria el meu primer relat així una mica, això, d'una mica en sintonia d'uns orígens ja així. I després, ara ja he d'ajuntar tota la resta del segon relat, perquè els que heu arribat ara, els dos últims, aquests quatre, estan en paper, perquè et deixaré moltes coses, doncs és que hi ha, o sigui, la dedicació de temps i volgudament implicació dins de la cooperativa del Brot, que el Brot tenim un nom molt curt, però després és el Brot Consum de Productes Agroecològics i d'Ús Casolà, per això hi ha aquesta casa aquí, perquè realment sí, o sigui, el que mirem és que hi hagi una nutrició, o sigui, que ens alimentem de la terra per portar a casa, o sigui, el que no podem portar a casa és toxicitat de fora. Per tant, si cuidem tot el que portem dins de casa, i ho hem comprat o intentem portar-ho i abastir-nos de llocs, vol dir que allò també ho estem cuidant. És a dir, cuidar la casa vol dir cuidar el territori en definitiva, no? O tot allò que ha d'entrar a casa, que tingui tota una trajectòria, tot un procés que sigui digne, no? Doncs, molta gent, molts dels que esteu aquí, evidentment, com que esteu moltes associades, no cal que faci una història del Brot, que és molt llarga, són 44 anys. I aquí tenim dues persones, com a mínim, fundadores, perquè sóc una sòcia mitjana. Si el Brot té uns 44 anys, jo fa uns 22, que m'hi vaig posar així bastant de ple, no? I, clar, cooperativa de consum agroecològic, d'ús casolà. Per tant, tot comença amb què ens emportem a casa. En definitiva, estem posant totes les associades que hi ha hagut, que hi ha i que hi haurà, esperem que per molts anys, estem posant el nostre poder adquisitiu, l'estem col·lectivitzant. Estem posant-lo en comú per omplir un rebost en forma de botiga, des de fa temps, que clar, que ens abasteixi, que ens pugui nutrir, no? Aleshores, és que m'he de tornar a fixar en el títol per no deixar-me coses, però això ja ho van decidir els seus socis fundadors en un principi, que havia de ser una cooperativa per totes les qualitats i tots els valors d'ajuda mútua, d'igualtat, de democràcia directa, d'autogestió, d'assemblea, que tothom decidim què hi ha al prestatge, tothom decidim què fem fora del que és la botiga, quina finca anem a visitar, de quin ens abastim, que tothom porti informació de sabem que hi ha un forn nou que fa tal cosa, o hi ha unes farines, és a dir, que passa tal cosa a la ciutat o tenim una agressió a tal lloc del territori, tot això ho compartim, ens informem i cadascú amb el seu nivell de compromís i inclús de la necessitat de fins a on pot arribar i d'implicar-se, arribem on arribem. I ara us passaré d'aquí un moment aquestes imatges, que veureu una miqueta a tot arreu on estem posats, no? Perquè clar, una cosa és, què necessito per la casa? Però clar, necessito menjar cada dia, doncs bàsicament el Brot i el que és la botiga, bàsicament tenim més alimentació, fruita i verdura fresca setmanalment, dos o tres cops a la setmana, i després, clar, conserves, elaborats, fruits secs, llegums, o sigui, tot el que es necessita, sempre amb el mínim impacte en quant a residus, en quant a empaquetament. Evidentment, hem assumit que hi són. Tenim coses a dojo, però tenim coses envasades. Vull dir, estem vivint en un sistema alimentari injust que té l'impacte que té. Nosaltres el que intentem és minimitzar-ho al màxim possible. Aleshores, com que els números han de sortir i no volem tenir un consum elitista, perquè hi ha molta gent que ho sentim i ens ho diuen, o és que la cistella agroecològica o comprar ecològic, o ecològic, que és el que potser es diu més general, és elitista, és car, és més car que els supermercats o convencional. I això no és cert. No és cert perquè, ara no m'explicaré tot el que hi ha, però no és cert perquè, o sigui, realment el que passa, diguem-ho així de clar,
el preu que paguem pels aliments convencionals, sobretot de supermercats, està sota preu de cost, o sigui, és una estafa. Allò, allí ha patit tota una sèrie, o sigui, primer la pagesia, d'allà on hagi vingut en origen tot el que ha portat a produir o que arribi aquell producte o aquell allò, el prestatge o el supermercat, allí s'ha anat, o sigui, s'ha anat pagant per sota preu de cost tota la cadena, des del seu origen fins que arriba, fins que surt de la caixa de la gran superfície. Tot s'ha pagat per sota, tot. I entremig hi ha hagut contaminacions, treball mal remunerat, hi ha crims també, o sigui, no vull extendre'm en tot això perquè sé que les que esteu aquí ho sabeu. És a dir, s'està expoliant la terra, traient la pagesia, la pagesia familiar i petita, que és la que va conservant tot el territori, i ja no parlo només d'aquí. Sobretot com més llunyà, que sembla que no ho veiem, per exemple, clar, què tenim? Doncs tenim cafè i cacau, per dir alguna cosa, i sucre. Això fa anys que en tenim a les nostres cases, no? Són per ara que en tenim. Doncs clar, això ve de països llunyans. Com s'ha produït allò? En quines condicions? Com s'ha deixat el territori? S'ha pagat allò realment el preu just? Doncs sort que hi ha cooperatives allà que també s'asseguren que tot el camí que hagi de fer fins a arribar a nosaltres hi hagi tota la cadena i la vàlua que es vagi acumulant fins que nosaltres paguem un preu just. Per tant, nosaltres sempre diem el mateix. El nostre preu és just. A més, el brot, que ho digui la Carme, que és la comptable, tenim uns marges molt justos, justet per cobrir costos. Costos d'aixecar persiana cada dia, de pagar, no en forma precària, perquè estem una miqueta pel damunt del conveni, però paguem uns sous justos, també, justets, i sort d'un servei cooperatiu o d'uns torns de les persones associades, que cada cop no, la nostra cooperativa n'és més conscient i s'hi ha posat molta més gent a fer-ho. De fet, ho portem comptabilitzat des de l'any passat, i mira, l'any passat van ser 2.500 hores, que això repercuteix en tothom que vingui, que no solament poden venir persones de les nostres associades, sinó que des d'un primer moment la botiga està oberta a tothom. Evidentment hi ha dos preus, perquè com a sòcia o persona associada tens uns compromisos, l'assemblea, portar la gestió i un servei cooperatiu, sense remuneració de cap tipus, ni en espècies, ni de cap manera. Aleshores, tornant a tot això, que la forma que tenim de cooperativa ens ho agafa tot, o sigui, no es deixa res al marge, vol dir que anem paral·lelament amb la nostra manera de fer, paral·lelament amb tots els valors de lo que és l'agroecologia i la sobirania alimentària, que és el dret que tenim a alimentar-nos amb un sistema propi que decidim entre totes i a vestir-nos del que ens dona el territori. Evidentment, els territoris es distribueixen i comparteixen excedents i al contrari, coses que fan falta, i llavors hi ha un mercat, però un mercat que ha de ser just, no aquest sistema depredador que hi ha global, no? Que no hi ha fronteres en aquest altre sistema. Però aleshores, nosaltres volem assegurar-nos i assumim tot el mínim impacte que això pugui anar tenint. Doncs, clar, tot això no ho podem fer sols, la cooperativa El Brot, tot i que hem de recordar que sí, que vam ser la primera, no?, de l'Estat espanyol, i realment les persones que s'hi van trobar en aquell moment van anar fent tot aquest tipus de decisions, però clar, ja van trobar de seguida relació i coordinació amb molta gent que volia començar també d'aquesta forma. I clar, doncs estem coordinades. En cada època, diferents coordinacions que s'han anat desfent o transformant, perquè els temps són així, perquè clar, penseu que l'any 79, quan va començar a través d'una xerrada del Serafí Sant Joan, aquí al centre de lectura, parlant dels horts ecològics, de tot el que s'estava fent a França, no hi havia ni internet, no teníem res, no hi havia revistes ni traduïdes ni a l'espanyol ni al català. Doncs tot aquest material que es va anar demanant i que el Serafí Sant Joan, que tenia aquí a Cubelles un hort que hi feia pràctiques i que els fundadors del Brot, en el seu moment, aquesta 20 i pico persones, van anar a veure com se feia tot això, va ser, portem-ho, distribuïm-ho, fem-ne difusió, i clar, també començava la revista, com era, Josep Maria, la revista Integral, és a dir, l'Ajo Blanco, per una altra banda, més la vessant social, és a dir, tot aquest moviment començava a arrelar-se, no?, i a veure que hi havia una necessitat de seguir-lo.
Doncs, clar, trobes una petita distribuïdora, Montverd, la coordinadora. Germinal surt també com una cooperativa, també igual que nosaltres, a Barcelona. El Rebost abans, entremig, a Girona. I la gent se va trobant, se va buscant, es va coordinant i vas buscant de què abastir-te i comences a compartir tot tipus d'informació i tot allò que ens dona suport mutu i que ens ajuda a créixer en el sentit de dir estem fent les coses ben fetes, vinga, rectifiquem, com va això? Però a veure, darrere d'aquesta distribuïdora què hi ha? Ah, doncs sí, se paga un preu just i els productes venen... És a dir, és sobre un món que no s'acaba. No s'acaba perquè la pagesia te comença a dir tots els problemes que tenen. Clar, venim d'una agricultura verda, o sigui, els anys 60, bueno, a partir dels 50, no? Doncs clar, s'havia de produir molt, la terra havia de produir molt a base d'adobs, d'agroquímics, de química de síntesi, i s'havia de produir, però clar, molta producció, però la qualitat nutritiva d'aquestes fruites i verdures, si mos voleu quedar aquí, o de cereals o del que hagi, anava perdent, o sigui, el substrat ja no era el substrat natural, s'estava artificialitzant i començàvem en l'era realment d'aliments, de petroaliments, no? Aliments que realment estan creixent a base de petroli. I tot això és el que s'ha anat compartint amb la coordinadora que va ser Ecoconsum. Ecoconsum ens vam trobar totes les consumidores de producte agroecològic catalanes, també amb l'Ortiga de Sevilla, amb la Huerta de l'Asfalto de Madrid, és a dir, tot el moviment a l'estat espanyol es va fer un ecoconsum, o sigui que això va anar molt bé, tota una coordinació a nivell nacional. No m'estendré aquí, però doncs, això es fa i es desfà, cadascú després veiem cap als anys 90 cap aquí que les agressions al nostre propi territori, ja no dic Camp de Tarragona, sinó a Catalunya, i sobretot als finals del 90, ja són uns agressions globals que comencen a impactar de ple el territori, com són la patent de llavors, tota una sèrie de problemàtiques, la intoxicació, la hibridació i la transgènia. És a dir, començava tot un model molt amenaçador global que què pretenia? Pretenia patentar totes aquelles llavors que s'han anat adaptant a cada terreny, que donen per tant el màxim i s'adapten a la climatologia, que realment està demostrat per un munt d'estudis nutricionals que realment t'alimenta més una tomaca ecològica, per dir-ho així, de Riudoms, perquè de Reus ja no se'n fan gaire, que una, la mateixa tomaca que es pugui fer a Castelló, per dir-ho d'alguna manera, o a l'Aragó. O sigui, el fet de tenir-ho a prop d'allà on vius mos porta un rendiment i unes qualitats molt més, o sigui, en tots els sentits, a nivell bioquímic, a nivell emocional, a nivell holístic, diguem-ho així, sense té. Doncs tot això que es va anar trobant, doncs totes aquestes agressions van fer que, com a mínim a nivell català, comencéssim als anys 90, a finals dels 90, a detectar aquesta agressió de la transgènia, no? dels organismes modificats genèticament, que començaven a entrar i que tota Europa va anar declarant-se territoris lliures de transgènia, com a cultiu, com a pagesia, però l'estat espanyol va deixar unes fronteres molt obertes i realment a l'Aragó i a Catalunya es va deixar sembrar amb tota impunitat el blat, sobretot, el blat transgènic, no? O sigui, va ser una estratègia de les multinacionals per una forma de contaminar, i una porta d'entrada com una porta del darrere al continent europeu. Però a Europa som així de cínics, nosaltres perquè anàvem fent, però no, Europa diu que no els transgènics, mantenim una pagesia tradicional, ecològica, realment la producció catalana i d'aquí la majoria, el 70% des de fa uns 15 anys s'exporta tot al centre Europa, o sigui, jo sí que li dic un centre elitista europeu, Però, per altra banda, a Europa, els seus ports, des d'Holanda fins al port de Tarragona, que es veu que n'hi entra molt més que a Barcelona, perquè no, si hi ha alguna,
si alguna evaporació o contaminació a l'aire quan descarreguen tots els containers de pinsos i soja transgènica i panís transgènic, que tot això ve de Sud-amèrica, doncs tota la pol·lució que hi pugui haver ambiental, clar, a Tarragona, com que som la segona zona metropolitana, no serem tants habitants que rebrem aquest impacte com si es fes al port de Barcelona. I s'ha anat derivant cap aquí. O sigui, totes aquestes cosetes que anem denunciant al llarg dels anys, doncs, clar, les compartíem, les denunciàvem amb l'èxit que hem tingut o l'impacte que hem tingut, però la qüestió és que finalment el 2009 vam fer, després d'una ILP i una recollida de signatures, més de 106.000, es va portar aquesta ILP per regular això, l'entrada i el cultiu de transgènics, sobretot per protegir la pagesia de casa nostra, al Parlament català. Aquesta ILP no es va admetre a tràmit, allà es va quedar, però com a mínim vam aconseguir que la ciutadania en general sapigués què era això de la transgènia, perquè es venia com que havia d'acabar amb la fam del món, que amb una tomaca, amb un enciam, o sigui, amb una vintena de productes que entressin a casa, asseguraríem l'alta producció i tothom s'acabaríem amb la fam del món. I tot això ho hem anat desmentint, i encara els nous transgènics han de continuar desmentint totes les mentides i la, bé, doncs el negoci que hi ha al darrere, no? Que no deixa de ser això. Una patentar, usurpar una genètica, perquè després fer-ne el negoci que considerin. Doncs així quasi que potser podria anar posant una mica d'imatges. Això és una imatge d'ara, de tardor, dels productes que tenim, perquè això és un altre. Realment el nostre consum, que he posat cooperatiu i corresponsable, evidentment que és estacional, perquè tenim coses de temporada. Però és que nosaltres considerem, o com a mínim jo considero, que tota la cultura ho és estacional, o sigui, no pots, no el fet que haguis de veure una pel·lícula o una obra de teatre, sinó que tot el consum cultural, i l'alimentació n'és una, i l'abastiment de tots els recursos que tens, ha d'anar paral·lel a les estacions d'un any, no? I com va canviant la climatologia, etcètera, etcètera. Doncs aquí teniu precisament això, aquesta fotografia és molt recent, és de quan Eixarcolant va fer una trobada aquesta primavera, perquè treballem amb molta gent, ja us dic, com a mínim, no és que diguem que sí a tot, sinó que com que hem de defensar el territori i hem de cuidar molt totes aquelles organitzacions, associacions, pagesia, evidentment és la primera, i totes aquelles activitats o activisme o totes les accions que es facin, i fires i trobades que es facin perquè cuiden i vellen tot allò que nosaltres volem que es mantingui i que creixi. No ens podem permetre perdre ni un metre quadrat més de terra que està cuidada, que està produint tal com ha de produir, no? Llavors, bé, aquí teniu unes samarretes també de la Festa del Territori, que l'hem anat organitzant amb Xarxa Sud, que som també com un paraigües on ens hi posem diferents entitats que precisament estem defensant tot el territori d'aquí, bàsicament del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, i Som el que sembrem, és per acabar tota aquesta explicació que us he dit de Som el que sembrem, va sortir realment d'aquesta ILP, d'aquesta recollida i alerta a la ciutadania, d'aquesta nova amenaça com a toxicitat, com una toxicitat ja dels anys 2000, no? Del segle, de finals del segle XX, que amenaçava el que són les terres i el sol i les aigües. Doncs, aquesta participació que fem, en aquest cas a Eixarcolant, també donant-lo suport, aquí estàvem rodejats de tot de pagesos coneguts nostres, que són els que ens abasteixen, i després aquí també surt el logo de Comerç Solidari Reus, que, clar, a nivell local, doncs, no és que la gent te cridi, però t'interesses i vas, i com ara ens estem trobant aquí, doncs ens hem trobat amb diferents coses durant els anys, no fa tants, potser fa 5 o 6 anys, i hi ha una associació no legalitzada, ja es farà quan vulgui, però és Comerç Solidari Reus, i que defensa molt, doncs, això, el comerç de proximitat, serveis de proximitat, aquí no hi ha sols havent botigues, hi ha serveis, hi ha terapeutes, hi ha una mica de tot, i és molt informal, però és molt constant també. Llavors,
tenim unes dates del 8M, del 25N i d'altres que puguin sorgir inesperadament o a qui donar suport, que ens hi afegim. Ens hi afegim. Clar, tot això vol dir, quan acabem, unes reunions, unes coordinacions, qui va aquí, qui va allà, fer-ho saber, posar-ho a l'assemblea. També us he de dir que som 114 associades, poquetes anem a totes aquestes reunions, però tota l'assemblea aprova tot el que estem fent. I això és lo important, perquè si no, hauríem d'anar plegant de molts llocs. Aquesta la deixaré 5 minuts seguida, perquè això és potser dels que estem més contents del final de l'any passat i aquesta primavera passada. El 16 de desembre, just acabant-se l'any 2022, nosaltres sabem, com que ens abastim de la pagesia molt propera, directes, i entre ells també mig se coneixien, o bastant, però amb això, aquesta trobada del desembre i de finals de l'any passat, realment molts no es coneixien. Parlem de pagesia en general tota, no us penseu que només fan tomàques i enciams i verdures i fruita, sinó que parlem d'ous, de gallines, de farines, de pa, d'elaborats, de melmelades, o sigui, tot el que pugui vindre del camp, no? Que és aquesta pagesia. I encara va vindre també una pescadora que sempre ens pensem que no entra dins del concepte i ho és. Doncs ells van fer com un crit d'alerta, vinga, trobem-nos. I què podem fer? Doncs trobem-nos, vam fer aquest cartell i ens vam trobar tots, érem, no? Misericòrdia que estàs per aquí, érem 40 i pico, potser la reunió que vam ser més, però som això, eh? I el brot no som pagesia, però volem cuidar-la i estem al seu costat. I llavors ja vam dir, no volem destorbar, volem estar aquí pel que puguem ajudar, no? I doncs amb tot això, clar, dins de Copcamp, que són els que acaben posant aquests logos i aquesta difusió, etc. Però és igual, va ser cosa nostra, ja està formada una associació de pagesia del Camp de Tarragona, que es diu XACTA, és un nom una mica estrany, Xarxa Agroecològica del Camp de Tarragona, i bé, com que la pagesia sempre té molta feina i hi ha temporades, es va quedar un divendres a la Selva del Camp, que sempre ens hem anat reunint allí perquè venia gent del Penedès, gent del Priorat, de tot arreu, del Baix Camp, del Camp i tot això. I l'únic que faltava, i potser ja això, clar, passar l'estiu al mig, o sigui, potser ja faria 5 mesos que hauríem signat l'acte constitucional. Però clar, venia tota la feina de primavera d'horta, després han vingut avellanes, tota la feina d'estiu, i ara estan en l'oli i les olives. No patiu, que no s'acabarà el 2023 sense que se signi l'acte de la XACTA, no? Ja us ho farem saber. I clar, també hi estem posades. Això és el que us deia abans, res perquè ho vegueu una miqueta, això ja fa un parell d'anys i ara han fet la segona part, van participar en aquest estudi de desmuntar aquest mite, no? Que menjar ecològic és car. No és car, paguem el preu just. Que d'acord, que tot i pagar el preu just paguem més, perquè allà es paga per sota preu de cost. Però és que el cost que ha tingut ambientalment, en forma de treball precari, en forma de treball i de crims, torno a dir aquesta paraula perquè realment ho hem d'explicar, o sigui, tota la soja que alimenta, per exemple, els nostres tocinos catalans, que hi ha més porcs catalans que persones que serveixen per exportar, dels fuets o sigui, el porc s'exporta des de Catalunya cap al centre d'Europa, sobretot a Holanda i Alemanya, moltes varietats en forma d'elaborats, fuets i pernils i tot el que sigui, en forma de carn fresca i en forma de porquets petits que s'engreixaran allà, s'acabaran engreixant allà. Llavors, hi ha a les granges catalanes més porcs que catalans, per tant, gairebé 8.000 de porcs que s'estan, que estan neixent aquí, que s'estan processant. I això té un impacte a Catalunya, evidentment, no? tots els lixiviats, tots els nitrats i nitrits i tot el que deixen a les terres. Després, bueno, tenim un problema de com depurar i com no el tenim solucionat, doncs és un problema més que tenim. Però aquest exemple és petit, però ja té un impacte a Catalunya real. S'està pagant un preu just per aquest porc que exportem. També arriba a la Xina, aquest porc,
no, no solament a Centre Europa, que els tinc bastant, o sigui, tinc l'ull de mira, però també arriba a la Xina, perquè clar. Això té un impacte, bé, però no té l'impacte que té, per exemple, a Sud-amèrica. Perquè aquests porcs s'han d'alimentar bàsicament de pinso, o sigui, no hi ha la pagesia que té els porcs, no té el seu camp d'alfals ni de cereals al costat per alimentar-nos amb la seva palla. Per tant, s'ha de fer pinsos. Cargill, el tenim aquí a la carretera d'Alcolea. Un dia hem de fer una acció aviat, fa anys que ho dic. Hem de pensar alguna cosa. Cargill és el qui transporta, qui distribueix i que porta tota aquesta soja transgènica cap a la península. Bàsicament pel port de Tarragona, i després ja se'n va cap a l'Aragó, i allà on hi hagi les granges ibèriques que necessiten el pinso. El pinso de porcs, el 60% està fet de soja i és transgènica. La soja transgènica d'on ve? Doncs de tota l'Argentina, des de començant per baix, Brasil, Paraguai, Uruguai i tota aquesta part, aquesta banda. Perquè el panís, que també és transgènic, ja es queda més per la part de Mèxic, Equador i altres, on hi havia la cultura, no? Aleshores, aquesta soja està matant, ha desarreglat a la pagesia i ha matat un munt de gent, i ha matat inclús investigadors i especialistes. O sigui, els ha matat tal qual, com ruixant-los directament amb les avionetes pels herbicides, glifosats, etc. que van tirant, perquè tenen les seues parcel·les al costat, perquè són treballadors directes, perquè el doctor Andrés Carrasco, que ara me'n recordo d'ell, de l'Argentina, va denunciar totes les malformacions de tots els fetos de les mares de ciutats, no calia que estiguessin al costat dels camps de soja. És a dir, tot això i aquestes denúncies, Monsanto, que va ser una dels que va contradenunciar l'Andrés Carrasco i el seu equip, els van fer portar uns anys de patiment, de persecució i de més deutes. I, o sigui, tot això ens n'han fet resó tots aquests anys. I bé, doncs, parlo de crims i realment l'acaparament de terres acaba no desarreglant, és a dir, t'agafo la terra, te la compro malament, no, sinó la gent ha de marxar per un munt d'aspectes i pot ser perquè perquè realment s'acaba matant a gent per quedar-se en les seves terres. O sigui, això allà és un problema molt greu que aquí no el tenim d'una altra forma. No? L'acaparament de terres ara vindrà en forma potser d'energies renovables i abocadors i ja ho anirem veient. Bé, doncs passo ràpid perquè potser Lourdes m'hauries de dir si m'estic passant del temps. Aquí veieu el que us he parlat del servei cooperatiu. Aquí tenim, mira, a la Maria Josep i el Pau i a la Mahal, un dia fent bosses, que ara ja no se'n fan tantes perquè tenim un altre sistema i cada dia ens organitzem millor a la botiga. El que us deia, a Xarxa Sud, la festa del territori, i col·laborem sempre tant com puguem. Aquí sí que s'hi aboca molt més socis, sobretot el dia de la festa. Aquesta és del 22. Ja sortirà un altre cartell que m'interessarà dir-ho. Tenim un punt d'informació a la botiga, res d'això, aquest cartronatge, perquè abans que hi hagués tota la informació que ara ens arriba molt fàcilment per les xarxes, és a dir, abans Opcions, que és el que surt aquí, era una revista en paper. La vam tindre des del seu primer moment i en som socis, perquè és una cooperativa de consum, o sigui, una cooperativa de treball que precisament vella per tenir a totes les persones consumidores en tots els àmbits de consum, tant de productes com de serveis, informades de tot el que hi ha. I al principi, als anys 80, que vam començar amb aquesta revista en paper, la teníem i ara doncs s'ha convertit una mica en això, en un punt de cartó, però que hi ha com a mínim uns díptics de com formar-nos, perquè això ens va portar la nostra cooperativa no solament tot el que entra a la botiga, que després ens en portem a casa, volem que tingui el mínim impacte i el més saludable possible, sinó que, clar, estem en una casa, hem de pagar un rebut de la llum, o tenim una comercialitzadora que la necessitarem per fer aquest pagament. Doncs clar, estem a Som Energia. Els nostres socis ja sabien des del seu moment que hi ha aquesta cooperativa, perquè clar, o sigui, nosaltres busquem totes les formes de cooperativisme que ens puguin donar tots aquells serveis que realment necessites a casa teua, no? Mentre tinguem casa. Doncs clar, telefonia, Som Connexió, finances ètiques, COP57,
també socis de serveis de COP57. Hem fet xerrades, o sigui, reunions. Tenim a la Misericòrdia aquí, que encara està a la Comissió Social, perquè, clar, quan s'obre un projecte i s'ha de finançar, doncs hi ha gent del territori que faci aquest servei, els vagi a veure i aquest retorn, no? És a dir, què ens falta? Assegurances, arts cooperativa. Què ens deixem? Doncs tot el que puguem, com a mínim, que tinguem aquesta informació i que estigui a l'abast de les nostres associades i la gent que vagi entrant, no? De tant en tant fem trobades, berenars que són potser més fructífers que algunes assemblees, perquè, bueno, les assemblees doncs se fan normalment a la botiga, tenim espai reduït, i aquí és més distès, es parla, i realment falta trobar. O sigui, trobar-nos és molt enriquidor. Això també, Xarxa Sud, insisteixo, perquè aquest va ser un debat que vam fer l'any passat, no? Sí, clar, el model energètic, doncs, en fi, més que res que vegueu totes les imatges de tot el que el camp de Tarragona ja portem des de les petroquímiques, que realment el brot sempre, no, ho dieu els que el vau començar, és que era natural que sortís el brot des de Reus, aquesta intenció. Van dir, entre les petroquímiques, tot el complex de Tarragona i les nuclears, tota aquesta... A veure, què podem fer davant d'això? Doncs com a mínim assegurar-nos que el que portem a casa tingui una etiqueta que volem nosaltres, no? També vam fer aquesta xerrada per trobar-nos una mica tots realment el consum agroecològic que ens coneixem, com estem organitzats. Hi ha tot tipus de consum, o sigui que trobareu tot el que us vagi bé a mida, aquí perquè estem en una ciutat mitjana, doncs bé, tenim el brot, tenim el grup de consum de la Bajoca a l'Ecoferro, aquí al casal d'Espertaferro, però doncs vam fer aquesta trobada i com ens organitzem, quina pagesia compartim, molts es van conèixer llavors, és a dir, que no parem de, ei, tot el que hem anat lligant no ho desfem, donem-nos suport mutu, no?, entre totes, i vam fer aquesta jornada presencial. A nivell local també va començar aquest projecte del Reus Compra Responsable, vam posar també la nostra part, i aquí tenim una foto d'una de les coses que van quedar des del primer moment, perquè això ara ha de continuar, a veure si ho revitalitzem més, aquest consum responsable del petit comerç, que no, que com que competeix una mica amb tota la venda online i la venda sense comerços, doncs volem donar visibilitat als valors que tenim dins de cada comerç i de cada establiment, i aquest repartiment, aquest repartiment en bicicleta elèctrica, doncs això és una de les coses que ha anat quedant i que inclou persones en risc d'exclusió social, coses que han participat dins de Xarxa Sud, per exemple, doncs la marxa a Puigcerbé i volia aturar les obres de més molins que es volen posar allà, tot això és una lluita imparable que anem no contenint, però com a mínim l'estem vigilant i presentar-nos quan convé a les crides que ens fan, no? Això també va ser durant aquella època que ens van tancar el confinament, doncs vam promoure també aquest manifest de no en teníem ningú, com podíem prohibir anar al teu hort d'autoconsum. És a dir, a més podies inclús tenir animals, gallines o alguna cosa, no? Però precisament, o sigui, com podies descuidar una horta? Això és diari, és setmanal, no? Doncs això, finalment, quan ja vam signar el manifest i el vam entregar, llavors des de l'administració de la nostra així, Generalitat va donar permís, però ja havien passat uns dies de pèrdua, no? Aquests són els grups que encara continuen, i n'hi ha alguns de nous, perquè, per exemple, hi ha... Mira, començo per baix. La Fava, el Priorat, són un grup de consum, que es troben, o sigui, fan dues compres anuals. Es troben dos cops a l'any i compren. Clar, han de tindre una logística i unes infraestructures a casa seva per encabir aquells quilos d'arròs o aquells llegums o tot allò, perquè molts d'ells fan autoconsum de certes coses, però s'abasteixen de coses, de molts aliments processats. I són dos cops a l'any, però són un grup molt ben organitzat. Després, la Bajoca, fixeu-vos que n'hi ha diverses, perquè el que té la Bajoca és... Ja té botiga a Valls des de fa un parell d'anys, una botiga bé, molt bonica ja, però el que fa és portar aquesta cistella setmanal,
passant doncs, per Valls, Tarragona, Vilaseca, La Canonja, Reus, arribat a Cambrils també, i treballem, o sigui, treballem conjuntament. Llavors han muntat aquest dispositiu de transport, de logística, un cop a la setmana, que vinga, tot va cap allà i s'acaba repartint i es porta doncs, a centres que la gent ho va recollir. I després, doncs, clar, tenim les garrofes del Vendrell, si ens anem cap al Penedès. La Pera també és una associació que es troba cada mes, la Violeta de Montblanc. I després estic buscant, bueno, aquí no hi surt, però ara buscava a Roquetes, vull dir, bueno, ja no és, no és el camp, perquè ens queda més lluny, no? Però la vianda. La vianda, vull dir que... Eh? La tinc a dalt? Clar, és que és el camp de Tarragona d'aquest grup, és veritat. Bé, doncs, però vull dir que estem en contacte. I als 40 anys vam convidar a tothom, que us he anat presentant, quan va ser això, el 2019, vam fer aquesta festa a La Palma, amb una sèrie d'activitats, ens va, bueno, va ser un 12 d'octubre, no? Sí? Mira, un dissabte, 12 d'octubre, eh? De l'any 2019. I bé, doncs s'havien de celebrar aquests anys i ho vam aconseguir abans que ens tanquessin. I aquí també m'he d'entretenir, jo suposo que no s'enfadarà ningú, però aquí tenim dels que van arribar a la festa, perquè molta gent ja no hi era o no va poder arribar perquè estaven... Fixeu que hi ha gent que hi ha anat a viure també dels fundadors que ja no viuen a Catalunya o alguns ja no hi són. I aquí tenim l'Albert, començant per l'esquerra, la Misericòrdia que està aquí, l'Andreu Ortiz, que ens va deixar aquest juliol, i a veure, ens hi hem d'entretenir, ja farem el que sigui, però no sabeu, bueno, el Josep Maria també estàs aquí, el Josep Maria Pàmies, la Isabel i la Rosa Fortuny. No és casual, però que l'Andreu estigui bastant pel mig, perquè fins aquest juliol, o sigui, fins aquesta primavera, l'Andreu ha estat al peu de canó de tot el que us hagi pogut explicar, totes les reunions, i en línia des de casa, i ja no estan nosaltres, però ens ha deixat, no ho sé, ja ho anirem veient, tot el que ens ha deixat. Jo no en soc conscient encara de tot el que ens ha deixat l'Andreu. I es va assegurar de deixar-nos-ho, eh? Però, o sigui, fins a l'últim moment, lluitant per tot això que us he anat dient, i, en fi, ara no tinc... Sí, o sigui, exacte. O sigui, fins a l'últim moment, no volia, no, Misericòrdia, volia dir, Andreu, que t'estàs marxant, què fem? No, encara tenim molta feina, molta feina. Doncs aquesta és la feina que tenim, d'anar fent. Doncs aquí els tenim, amb aquest superpastís que vam fer. I aquí tenim en Reus Refugi, una de les activitats que hem anat col·laborant, va ser, bueno, ens van pintar la persiana, va ser una activitat, la persiana era el de menys, era un punt de trobada amb una mica d'àpat i beure i trobar-nos aquí una forma de col·laborar i d'integrar-nos amb ells, no? I també, clar, comerç solidari, eh? Vull dir que hi estàvem implicades totes les persones de comerç solidari. El que us deia del cooperativisme, tots els serveis, doncs, per exemple, Som Connexió, un altre dels serveis cooperatius catalans que tenim, no? I aquesta m'ha agradat posar-la perquè el Guy Kassler l'han portat un parell de vegades, la darrera vegada va ser dins de les activitats de la Festa del Territori, i clar, és això el que hem d'anar, que no volem perdre, no? També d'alguna manera, és a dir, aquest cuidar la pagesia i preguntar-los què necessiteu, com ho hem de fer, què necessiteu, què m'ho fem, poseu, la pagesia posa el preu, però a part de posar el preu, què més hem de fer, no? Llavors, el Guy Kassler ens va fer tota una xerrada que, bueno, es va traduir molt bé, gràcies a l'Alfons, però és que realment va transmetre tot el que realment aquests aliments i tot el que ens porta a la Terra ens hauria de nodrir com a persones humanes, no? O sigui, hi ha tota una història, hi ha tota una herència, diguem-ho així. Hi ha una herència que es transmet, però via aliment també. I la saviesa de la pagesia jo crec que l'hem de tornar... Vull dir que està
ha estat desprestigiada durant molts anys, se la va desarrelar, allò que he volgut explicar jo, la meva manera, la meva vivència, de vinga, marxem del poble, anem a la ciutat, que s'hi viu millor, i si treballem d'una altra manera. Doncs no, vull dir, hi ha una saviesa intrínseca que si la perdem ja no serem humans. I això, doncs, les campanyes que hem anat fent, i aquí Reus també va ser a través de la CUP, perquè no es, aquest ajuntament, no, o potser són tots, no deixa que cap moció ni cap cosa es porti des d'una associació, d'una entitat fora del que són les regidories, i paral·lelament va fer una campanya després dels transgènics que era contra el glifosat, que és un dels herbicides més utilitzats en parcs, jardins i tot arreu, i llavors com a mínim vam aconseguir que per unanimitat a l'Ajuntament decidís no utilitzar aquest producte, que ja s'ha demostrat el que havia dit abans precisament l'Andrés Carrasco, el neuròleg, és un dels molts que ja va evidenciar tota la intoxicació que havíem de patir, i doncs l'Ajuntament per unanimitat, va ser una sorpresa o no, va dir doncs, que aquest producte es descartava, sobretot de parcs i jardins. Una altra cosa és el seguiment que se'n va fer després, però saben que ho anem mirant, i una altra cosa és que hi hagi substituts pitjors, idèntics, o que es vagin reformant, però com a mínim sabem que tota la part de jardins, amb els tècnics que hi havia al seu moment i que encara hi són alguns, això ho han respectat bastant, no? I bé, passes de pel·lícules, com per exemple Foodcop, que era una cooperativa d'un estil semblant al nostre, però a l'altra banda de l'Atlàntic, a Brooklyn, resulta que ens en vam enterar no fa tants anys de que estàvem fent el mateix, que nosaltres estàvem fent el mateix que ells, o que volíem fer el mateix, i vam fer aquesta, arran dels 40 anys, vam fer diferents passes d'aquesta pel·lícula i d'aquesta altra, del demà, del de Maine, en diferents llocs, amb diferents entitats que ho volíem fer passar, potser vam fer una dotzena entre totes, perquè veiem que hi ha una altra alternativa possible per retroalimentar-nos. I no puc oblidar del multireferèndum, que això va ser el 2014, aprofitant que es feia aquest referèndum europeu, doncs vam, per diferents territoris, vam intentar que la ciutadania es manifestés amb una sèrie de preguntes que estaven a nivell de Catalunya, per això es deia multireferèndum. La nostra, des de la vessant agroecològica, era sí o no als cultius de transgènics a Catalunya, però després a nivell local, més del Camp de Tarragona, vam posar-hi també una subpregunta més, que era si què en pensàvem del projecte que llavors es deia Barcelona World, ara és el Hard Rock, no? Doncs el 2014 això ens va portar la coordinació des del Brot, es va fer, i ens va portar molta feina durant més d'un any. I ja està tot. Ja dic, aquí teniu els altres dos relats en paper i el vostre torn, si hi ha alguna cosa que entre totes puguem anar dient. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Jo el que em preocupava més era això, si sentiria aquestes tres T's, bueno, el consum cooperatiu, evidentment, però el corresponsable vol dir que és que no hi ha aturador, no hi ha límit, que algunes assemblees ho hem anat dient. Hauríem d'anar dient que no, hi ha coses que no ens hi hauríem... Però per poc que puguem, donem suport, no? O es convoca... Hi ha una crida, no?, del GPEC, per exemple, per l'Andreu, ara amb la... No, amb, bueno, tres membres per la defensa de l'aigua del Siurana, no? Doncs clar, ja hem anat als jutjats tres o quatre vegades. Sempre hi ha gent del Brot que, mira, aquest no ho he dit, amb Unió contra el Feixisme i el Racisme, des dels seus inicis, des de que l'Inglada es va presentar pel Vendrell així, i anem, i hem ajudat, encara en el seu moment, vull dir, com a mínim sabem que les nostres associades, les persones associades, tenen aquesta informació, que també hi ha una mica de debat a vegades, tenim un grup de WhatsApp i un grup de Telegram, a banda del correu, que es veu que... És que ja no sabem dir, no sabem realment quanta gent llegeix correus electrònics, no? Cada vegada menys, ho sabem, però quants dels nostres associats que tenim una mitjana... Home, tampoc és que sigui tan alta. Oh, és que m'ho miro des del meu punt de vista. Però hi ha gent jove, associada, vull dir, no us penseu que som tots... gent ja a punt de jubilar-se i 50 per amunt, no, hi ha gent jove,
i gent molt constant que ve a la botiga. Però això ho deia perquè, ho deia, que m'he perdut. Sí, la participació, sempre hi trobes, I no. No. Si em va bé, que sempre, és que em va molt bé, aniré bé sempre, anar-hi, no? Però vull dir que trobareu gent del Brot a tot arreu, d'aquestes mogudes i trobades culturals. Una pregunta que es vincula al propi finançament del Brot al llarg d'aquests 40 anys. S'ha intentat gestionar des dels propis col·lectius? Heu rebut finançament extern, intern dels associats? Heu intervingut en cooperatives de, diguéssim... Que... Parles de finançament econòmic, no? Sí, bueno, el projecte en si necessita un finançament de base, suposo. Sí, sí, sí. O sigui, a veure, la botiga és el que deia, us heu dit abans, aixecar la persiana, o sigui, això s'ha de... és la botiga la que ens sosté. Però aleshores, què fem? Quan una persona s'associa a la cooperativa, no cal, no, perquè en tinc un. Quan una persona s'associa a la cooperativa, clar, passa a ser copropietària i fem una aportació de 90 euros de capital. Ja està. No hi ha quotes, les van treure fa bastant temps ja, fa uns anys, perquè pensem això, que no deixa de ser una empresa que s'ha d'autoregenerar i abastir, no? I vam deixar les quotes, que no n'hi ha masses de cooperatives que siguin, però vam dir, no, provem-ho, si convé alguna derrama per alguna cosa que convingui, i n'hem fet dos o tres de derrames en uns 15 anys o així, uns 13 anys. Però aleshores, no hi ha quotes, per tant, és la botiga. Aquest petit marge que he parlat és l'autofinançament. Sí que s'ha fet alguna derrama perquè, clar, passen coses, no? I, com que tenim aquests marges justos, i a mermes, recordem-ho que amb una llibreria, per dir una cosa, amb una ferreteria, de mermes n'hi ha poques. Però amb una botiga, amb un comerç amb menjar fresc i elaborat, i com sigui, amb caducitats recomanades, etc., hi ha mermes setmanals, que no es malbaraten, eh? Això no n'he parlat, però no es malbarata res, se va descomptant tot, la gent ho va agafant, el que no s'agafa, es va fent, i tot el que, doncs, una fulla d'enciam, o sigui, un de coses va parar a les gallines, o sigui, no llancem res al contenedor orgànic, tenim dos o tres pageses o pagesos que tenen aviram i s'alimenten d'allò, per tant no es llança res, l'únic que llancem a la cooperativa és cartró, ara ja sí que m'he agafat com una part, però l'únic que llancem al contenidor de la plaça, d'allà a la plaça davant de Calmassó, que estem a la plaça de Bofarull, és cartró. Cartró que ja no, vull dir, clar, s'ha desplegat perquè ja ha estat malbaratat. Però totes les caixes de plàstic i de fusta, totes van i venen. I clar, tenim 90 metres quadrats. Hem volgut ampliar, hi ha hagut intents, no? Fa un parell d'anys que les assemblees hi ha aquest intent, però les assemblees està com a dividida. Clar, són temps incerts, no? Sempre són temps incerts. Però bé, clar, hi ha hagut un confinament, que l'economia, que és el petroli, que... O sigui, la gent té una mica de por. També us he de dir que, i ara acabaré la teva pregunta, al fons ben resposta, és que hi ha gent, hi ha moltes associades, i algunes també no són sòcies, però conegudes del Brot, que estem estalviant. O sigui, tenim els estalvis dins del Brot. Vam remodelar la botiga el 2009, bueno, a finals del 2008, i vam demanar, clar, en lloc d'anar a qualsevol banc, què vam fer? Doncs vam anar a COP57, que ens ajudés a difondre que necessitàvem diners per remodelar la botiga, perquè havíem de canviar la càmera. I ara en tenim dos, la freda i l'altra, no? Precisament per guardar millor tot el que tenim a dojo i fresc. I llavors, clar, allà van ser 120.000 euros que ens va deixar la gent, associats de COP57 i socis nostres, no? Clar, tot allò, COP57, és, bueno, és igual, no m'hi estendré aquí, però finalment què vam fer? Ara ho gestionem nosaltres, perquè vam estar 4 o 5 anys, COP57 cobrava un 1%, i nosaltres vam ser tan esplèndids i xulos que en aquella època que ja començava la crisi del 2008, clar, sort que no vam canviar de local, que si no que estaríem pitjor, doncs pagàvem un 3%, clar, tot aquest 4% de més, amb aquests marges que tenim i tot el treball, tot el que vulguis, no arribem. Per tant, què passa? Doncs que vam dir, doncs vinga, COP57, continuem sent sòcies vostres, tenim allí també la nostra capital, perquè clar, sent sòcies
de Som Energia, de Som Connexió, de COP57, tenim capital en diferents cooperatives nosaltres també. Però, bueno, un petit capital allà, no? I aleshores, què van fer? Doncs els socis del Brot estalvien el Brot i l'assemblea va decidir remunerar aquest diners, que el pots recuperar en 24 hores, 48 màxim, vull dir, si agafa cap de setmana o no, se remunera amb un 8%. Abans remuneràvem amb un 3, a l'inici, i ara es remunera amb un 0,8%. No sé què he dit, un 0,8. I per tant, gràcies a aquests estalvis, estem endeutats, però cada any menys, o sigui, els hem anat rebaixant molt a poc, perquè ara ja portem des del 2009, 15 anys, diguéssim, no? Uns 14 anys, sí. Que anem rebaixant el deute molt a poc, però ja és molt menys de la meitat, eh? O sigui, si vam començar amb 120.000, ara ja són menys de 60. I però ho saben, eh? Les persones que tenen aquest... A més, diuen, està més segur aquí que en certs bancs o en segons quins llocs, no? I, però us diem, és que si ara vinguéssiu tots a buscar-los, no els tenim. La tesoreria no el té. Però, doncs, és això. I llavors, és aquest equilibri, no? És a dir, la pagesia marca el preu. Nosaltres paguem el preu just i n'estem convençudes i ho veiem. Evidentment, sí. I la pagesia amb això, aquesta associació que es formalitzarà, no res, però ja hi és, ja funciona. O sigui, ells ja s'han posat d'acord a quins preus necessiten per tindre un sou digne, no? Aleshores, el petit marge, les mermes, vinga, va, aprofitem-ho. Tot això fa que, mira, aixequem la botiga de 90 metres quadrats, la persiana cada dia, de dilluns a dissabte, i anem fent. I anem fent. Subvenció. Ja vam tenir una, de 2.000 euros. Bueno, ara us explicaré. Amb el temps de confinament, sí, COP57 van fer, i la Fundació, COP57, van dir, veure, tota aquella gent que està de cara al públic, amb aquestes condicions, perquè realment van ser uns mesos, no, de botiga molt... Bueno, estressants per tothom en tots els sentits, no? Però clar, hi teníem cues al carrer, la botiga és petita, o sigui, va ser molt caòtic i vam haver de treure, bueno, recursos i energies de molts llocs. Casualment, eh? Evidentment, vull dir, i altres pagesos, o cistella, perquè clar, va agafar mala època amb el sentit de que s'acabava tot el producte d'hivern i lo de primavera és el que en castellà diuen la primavera de hambruna, no? És allò, o sigui, s'acaben unes coses, s'acaba el bròquil, s'acaben coses i les altres encara no han començat. O sigui, patates també es troba, o sigui, vam haver de fer un esforç per inclús no abastir-nos nosaltres. Gent que venia, va venir molta gent durant gairebé 3 mesos, gent que no havia vingut mai a comprar el Brot, vam dir, això és una bogeria, perquè per la preocupació que tenien de vestir-se i menjar coses saludables. I vam dir, no donem a l'abast, però és que inclús vam haver de vestir cistelles de pagesos que coneixem. Si teniu... I d'altres pobles. De Vilallonga. I llavors, bé, en sé que ens van fer una enquesta, res, per telèfon, i bum, i ompliu un formulari de la Fundació de COP57, que precisament van voler donar uns ajuts contra aquesta emergència del Covid i del confinament, no? I mira, ens van arribar 2.000 euros. Benvinguts van ser. I després també us he de dir, ara ho diré aquí, l'Ajuntament de Reus, aquest febrer del 2023, ens va donar un premi, després de 44 anys, el Premi de Medi Ambient. Bé, no vam dir que no, hi vam anar. Després de... No, bueno, és igual, és clar, perquè saben d'això que fem les caixes, que no llancem res, i vam anar, no, Marcos, vam anar a buscar el premi, i estava preparat el premi amb una estatueta de fusta i un diploma, que el tenim allà, per, no sé, però estem a octubre i encara no hem cobrat els 2.000 euros, bé, doncs, confiàvem per rebaixar, ara reclamarem, ara suposo que l'Ajuntament s'està estabilitzant de regidories, però home, no dones un premi si no l'has donat. Bé, això que quedi entre nosaltres, o que s'escapi, és així. Vull dir que el finançament és, no dic precari, és suficient. I no us acobido que poseu els diners al Brot, però vull dir que fem estalvi. Sí, sí, mira que tenim a la comptable, vull dir, ho tenim tot, fem el certificat cada any i ho fem així. No estem en mans de bancs, doncs, no? Estem endeutats, però amb gent propera, amb gent propera. I el local és de propietat. Això també està bé. Bueno, i que qualsevol persona que entra també se li explica la situació. Evidentment, totes les persones associades noves, ho diem claríssim. És nostre, però... I obligació a l'assemblea és, i
servei cooperatiu, 2 hores al mes, que són 24 hores l'any, pots fer com vulguis, ho pots portar en forma d'hores, o estar per aquí, o anant a reunions, o fent coses a casa, o portant unes menges saludables amb unes pastanagues que estan molt bé, si vols fer un pastís, fem coses d'aquestes. Doncs res, jo agrair del part del Brot, agrair l'Andreu tot el que ha anat fent des del bon inici i tot el que quedarà encara per fer, i després, com no, l'Isidre, la Lourdes, l'Alfons i Josep Maria, tots els que esteu recopilant tot el que s'hagi pogut dir, i que realment a mi m'ha agradat que, com a mínim, ja sé, hem dit que és un mal dia, però que ho porteu això aquí vol dir que potser tinc la il·lusió de que hi ha interès amb aquest tema, no? No és un tema, amb el consum en general. Moltes gràcies. A vosaltres. Doncs tanquem la llum, que no corri més.